Toc de campanes. S'han divisat naus enemigues. Els pagesos s'arrepleguen per anar a la lluita. El capità Gelats s'encomana a la Mare de Déu de la Victòria i anima els pagesos i els bandolers per ajudar a defensar el poble. A la lluita, sollerics! Les tropes sarraïnes intenten desembarcar, però després d'una dura lluita són rebutjades pels sollerics. Però això no acaba aquí. Els sarraïns intenten de nou el desembarc i aconsegueixen el seu objectiu. Una vegada replegades les tropes solleriques, es tornen a enfrontar amb els invasors en una dura batalla. Les tropes sarraïnes que han desembarcat a les puntes saquegen les cases i l'església. El rei Ulugh Ali, que es creu vencedor, arriba per prendre possessió de les cases de la vila i així proclamar la seva victòria. Els pagesos que tornen es troben la vila presa i saquejada. Però reagrupats al carrer de sa Lluna i animats pel capità Gelats, lluiten valerosament i a la fi vencen definitivament l'enemic. El capità Gelats proclama la victòria dels sollerics i fa l'acció de gràcies a la Mare de Déu de la Victòria. I mentre el món sia món, es llegirà dins la història que els sollerics aquest dia aconseguiren honor i glòria.